Estem aquí a la Galeria d'Art Dama de Calafell inaugurant l'exposició del Josep Moscardó, una exposició em sembla certament peculiar perquè es barregen moltes coses, hi ha pintura, hi ha escultura, hi ha coses molt diverses, però el que potser és més notable és aquest ambient on estem assentats amb el Josep, que en fi, és com una mena d'ambient bucòlic, com veurem tots els que mirem aquest vídeo. No té per què l'artista explicar de què es tracta el que ha fet, però d'alguna manera sí que jo li traspassaré el micro perquè el Josep, si ens vol dir alguna cosa al voltant de totes aquestes creacions una mica
peculiars dintre de la seva línia que ho digui. Els que vegin el vídeo veuran que són uns vents, uns arbres, barrejat amb més arbres i uns quants interiors, figures, és un meta variat, però el que són els vents i els arbres és una cosa bucòlica que no té res a veure els vents amb representar ningú. Com els arbres no tenen que ser ecològics, són dos elements més que es poden fer com poden ser un paisatge o una figura. Això és el que hi ha aquí present. Després per les parets hi ha una miqueta de tot, no? Hi ha paisatges de Vic, interiors de figura amb un quarto de bany, que tenen relació a paisatges amb el que fem normalment, que són pintar paisatges, i les figures, pues, també hi ha escultures que són figures, i poder primer t'ambientes pintant un quadre, després surt l'escultura, és tot una espècie de seguit de coses. No? Aquest conjunt fa que l'exposició sigui bastant distreta de mirar, no? Variada, temes que són normals però fets amb ferro, filferro i pintura. No? És el de sempre, però una altra vegada. Bueno, era simplement doncs, una opinió doncs, sobre aquesta exposició i per poder cloure d'aquesta manera les imatges que hauran vist abans del reportatge aquest directe que hem tingut. Moltes gràcies.